És un riu de gent que tots els dies, a partir de la 1 de la vesprada, des de l'estació del Nord fins a la plaça. Comença la mascletà de Crespo de Alzira.
Espectacular el terratrèmol i bombardeig final de la mascleta de Cuyacarrec de pirotècnia Crespo. L'enhorabona al jove pirotècnic Vicent Rodríguez.